iniciativa, perquè al final, òbviament, quan parlem del Cabanyal estem parlant d'una multitud d'actuacions en moltes línies distintes i en una complexitat efectivament important. Com bé ha dit el senyor Nova, estem parlant d'un immoble que estava afectat per un instrument de planejament, que era el del passeig marítim, però estem parlant també de la llotja, estem parlant de la fàbrica de gel, estem parlant d'uns programes de DUCI que han sofrit efectivament un retard, però no un retard necessàriament imputable a aquest Ajuntament, és un retard que està sofrint en pràcticament totes les ciutats per la confusió que el Ministeri va introduir des del primer moment en l'execució d'aquest programa europeu i que efectivament s'ha traduït en que determinades actuacions no vinguin en la temporalitat que ens hauria agradat. Però en tot cas, a més, tant en la cas de la llotja com de la Casa dels Bous com de la fàbrica del gel, confluïa a més un altre problema que també han obviat, que és que teníem a més que resoldre el problema concessional i obtindre en primer lloc la propietat, que encara no és nostra, en el cas de la Casa dels Bous. I per tant, és un conjunt d'accions que jo crec que el que hi ha que saludar és la iniciativa que estem, esta i moltes més, que estem prenent des de diversos àmbits per a posar en valor, en aquest cas, béns patrimonials del Cabanyal que estaven condemnats per la piqueta. Si els tècnics han entès que no calia l'avaluació de sostenibilitat econòmica, doncs les seues raons tindran. Efectivament, en el procés de consultes veurem si això és així o no. En tot cas, és difícil d'estimar-la ara perquè el que sí que era imprescindible era el canvi de planejament per a poder actuar en la rehabilitació i posar en valor de l'immoble. Crec que és de destacar que 3 béns patrimonials del Cabanyal que haveren desaparegut si no haver entrat aquest govern municipal seran posats en valor al servei del Cabanyal i de la ciutadania.